El diagnòstic de càncer d'endometri, o més conegut com càncer d'úter, es fa a través d'una biòpsia per aspiració. El 22% dels casos no s'arriba a un resultat correcte, perquè la quantitat de cèl·lules obtingudes en la biòpsia no és suficient. En aquests casos, les dones s'han de sotmetre a una prova més invasiva que comporta un risc per a la pacient. Aconseguir proves que millorin la qualitat de vida de les dones afectades és un dels objectius en el tractament d'aquesta malaltia. Jo soc científica perquè sempre he tingut una motivació especial per entendre qualsevol cosa que hi havia a la natura des de ben petita, no? La típica nena de «i per què això no sé què?» D'aquí ja sempre he tingut els quimicefas, els plantanova. Quan era petita l'únic que m'interessava era buscar el perquès de qualsevol cosa de natura, no? Eva Colàs és la investigadora principal de línia sobre càncer d'endometri de la Vall d'Hebron Institut de Recerca. El Massachusetts Institute of Technology dels Estats Units ha seleccionat un dels projectes de recerca per col·laborar-hi i crear sinergies de treball. Investigadores com l'Eva basen la seva recerca en la millora clínica de la pacient, és a dir, que estudien des del perfeccionament del diagnòstic per fer-lo menys invasiu fins a la personalització del seu tractament. Estem en un punt en el que sabem moltes coses a nivell molecular d'aquest càncer i llavors és el moment de fer que això arribi a la pacient. Com podem fer que aquest càncer deixi de ser agressiu? O com podem fer que això sigui un desenvolupament d'un nou fàrmac? L'avantatge d'aquest càncer sobre els altres és que té un símptoma associat molt clar. Quan la dona té sagnats irregulars en una edat avançada, indica que podria tenir càncer d'úter. Gràcies a que el diagnòstic és precoç, aquesta mortalitat no és tan alta, però la mortalitat està alta, està dintre dels 10 càncers més mortals de la dona. El tractament sempre més efectiu és diagnosticar la pacient i fer-li una cirurgia per treure-li tot l'úter i els annexes. Atès que és un càncer majoritàriament associat a dones menopàusiques, l'aparell reproductor ja ha complert la seva funció un cop s'ha extret, però la pacient haurà de sotmetre's a un tractament amb quimioteràpia i radioteràpia que encara ha de ser més efectiu. Queda molta feina, no, diríem. Nosaltres sempre tenim aquests referents al càncer de mama, al càncer de colon, no? Aquests grans càncers que tothom posa molt temps i molta financiació en la seva investigació. Nosaltres estem just darrere, estem tenint aquest desfase de temps, però que allà hi som.